Els segles XVII i XVIII van ser especialment convulsos a Catalunya i de retruc també al Pla de l'Estany. Amb més o menys impacte, la comarca, sobretot per la seva proximitat amb la frontera francesa, va ser escenari de conflictes successius entre el 1640 i el 1795. En tots els casos van ser enfrontaments entre tropes espanyoles i franceses i, més enllà del resultat, el territori i els seus habitants en van ser els principals damnificats per haver de suportar saquejos, contribucions especials i abusos per part d'un i altre bàndol. En el capítol d'avui ens mourem pràcticament per tot el Pla de l'Estany i analitzarem de quina manera van afectar 4 grans conflictes bèl·lics a la comarca. El nostre viatge arrencarà a mitjans del segle XVII amb la Guerra dels Segadors o de Secessió. Continuarem amb la Guerra dels 9 anys fins al tombant de segle. Abordarem l'impacte de la Guerra de Successió, que es clouria el 1714, i acabarem amb un conflicte d'abast europeu, la Guerra Gran. La Guerra dels Segadors o de Secessió va ser un conflicte entre Catalunya i la monarquia hispànica de Felip IV, que es va dilatar durant gairebé 20 anys. L'exèrcit del rei, que lluitava contra França, es va instal·lar a Catalunya i va provocar greus abusos sobre la població, amb episodis reiterats de saqueig, abús de força i pillatge. De fet, el pillatge serà una constant i un dels principals problemes associats al pas de totes les guerres de què parlarem, deixant una afectació fins i tot més gran que la del propi conflicte. A la comarca, gairebé cap municipi es va escapar de patir saquejos i abusos. Quan arriben aquestes tropes franceses, històricament, tant a la Guerra dels Segadors com la Guerra dels 9 anys, com més endavant veurem amb la Guerra de Successió, existia aquesta idea del pillatge, del saqueig. Conquerien la comarca, entraven a les parròquies i, per tant, l'idea era no només conquerir el territori, sinó que aquests soldats, moltes vegades perquè no tenien una manutenció gaire abundosa per part dels seus capitans i per part dels seus tinents, moltes vegades es dedicaven a aquests episodis de saquejar les masies, de saquejar sobretot esglésies, inclús hi ha algun cas de crema d'alguns elements litúrgics, però sobretot el que buscaven era els objectes de valor, objectes de plata, objectes d'or, objectes custòdies, calzes, que estaven fent amb aquests metalls preciosos, i llavors els saquejaven i se'ls emportaven. Es va saquejar Santa Maria dels Torers, es va saquejar el monestir, es va saquejar l'església de Corts, es va saquejar l'església de Santa Magdalena de Noves, Pujals dels Pagesos, Pujals dels Cavallers, Cornellà, etc. Palol de Revardit, van ser esglésies que han estat històricament saquejades en motius de guerres per part de tropes bàsicament franceses que arribaran al llarg dels segles XVII i XVIII a Catalunya. Sí, de fet aquest pillatge d'objectes litúrgics era pel seu valor, perquè eren fets de metalls preciosos, perquè eren fets moltes vegades de plata, i l'idea era perquè tenien un valor econòmic, i l'idea era emportar-se'ls, no perquè tinguessin un valor religiós, sinó perquè les tropes bàsicament el que volien era quedar-se al seu poder i llavors fer-ne una reventa o bé emportar-se a França, fondre'ls amb altres elements i finalment aquest valor econòmic que tenien. Però és en la Guerra dels Segadors que el descontentament va desembocar en una revolta dels pagesos que va culminar en l'assassinat del virrei, en un fet conegut com el Corpus de Sang. A partir d'aquí, Catalunya va demanar ajuda a França i es va posar sota la seva protecció, fet que va desencadenar una guerra oberta amb Castella. El conflicte va acabar amb la rendició catalana i la reincorporació al Regne d'Espanya, tot i que es van conservar algunes institucions pròpies. Si bé el Pla de l'Estany no va ser epicentre d'aquest clima de conflictivitat, sí que hi van lluitar alguns banyolins. Però sí que a partir de l'any 1639 va haver diversos banyolins que de manera voluntària, cridats a sometent, van anar a defensar el que en aquell moment era terra catalana, per tant, evitant que la invasió francesa entrés per la Catalunya Nord, que havien conquerit el castell de Salses, al nord de Perpinyà,
i molts banyolins van anar de manera voluntària a aquest setge d'aquesta fortalesa, que va durar entre finals de 1939 i 1640, fins que la fortalesa de Salses va ser conquerida per part dels catalans. En aquest moment també les notícies documentals ens diuen que l'Ajuntament pagava la manutenció d'aquests soldats i que van anar a lluitar amb aquesta guerra. Acabada la guerra, les tropes castellanes encara lluitaven en territoris catalans, ja que els francesos encara resistien a abandonar alguns enclavaments. Aquest context va propiciar un enfrontament a Banyoles, amb un atac que va afectar greument el monestir de Sant Esteve, tal com es va reflectir en visites pastorals de finals de segle. I, per exemple, sabem que l'any 1655 els francesos, juntament amb alguns catalans que encara aspiraven a una certa... que lluitaven contra la monarquia de Felip IV, es refugien al monestir, es fan forts al monestir i les tropes castellanes dels terços arriben a Banyoles el 1655, al juny del 55, i comencen a bombardejar el monestir. Van fer servir peces d'artilleria, canons, unes bales de canó aproximadament d'uns 2 quilos, 5 quilos, i van disparar contra el monestir, que en aquell moment era la fortificació on hi havia aquests regiments francesos, també acompanyat d'alguns catalans i banyolins. El bombardeig va ser força brutal, hem d'imaginar la nau segurament derruïda, l'antiga nau romànica, el campanar tirat a terra, segurament una torre que hi havia davant del monestir, que era la Torre del Viver, també va quedar absolutament destruïda, a part de les fortificacions també que envoltaven el monestir, perquè abans era un recinte murallat, i era un clos fortificat que era pràcticament un castell. Hem d'entendre que a part de monestir i de cenobi benedictí, també havia complert la funció de fortificació militar, perquè a Banyoles en aquell moment no existia cap castell. El recinte més segur, més fortificat, era el recinte del monestir. Finalment, les tropes castellanes van aconseguir penetrar i accedir al recinte fortificat del monestir. La Guerra dels Segadors no es resoldrà fins l'any 1659 amb el Tractat dels Pirineus, un acord entre la monarquia espanyola i la francesa, que tindrà implicacions en els límits territorials de Catalunya a partir d'aquell moment. Bàsicament, les decisions més importants va ser que la frontera va ser establerta als Pirineus i això va implicar que una part de Catalunya, que era la Catalunya Nord, o que seria Perpinyà, o que seria el Conflent, o que seria una part de la Cerdanya, doncs va passar sota sobirania del rei de França. I totes aquestes terres, encara s'hi va mantenir el català com a llengua, de fet, al llarg dels segles XVII-XVIII encara s'ha continuat parlant català a aquestes terres i encara avui es parla a molts llocs el català, però va passar sota la sobirania francesa i perd la Catalunya perd la seva integritat respecte a la Catalunya Nord. Menys de 30 anys després, la comarca va tornar a patir els efectes d'un nou conflicte, en aquest cas la Guerra dels 9 anys, que ens situarà gairebé al tombant de segle. Aquest episodi bèl·lic va enfrontar la monarquia francesa dels Borbons amb una gran coalició europea, encapçalada per Anglaterra i l'imperi austríac. Catalunya s'hi va veure immersa de nou pel fet de ser territori fronterer i formar part de la monarquia hispànica. Al llarg de la contesa, les tropes franceses, capitanejades pel mariscal Anne-Jules de Noailles, van entrar per l'Empordà i van començar un seguit d'episodis que van arribar al Pla de l'Estany, passant per la vall del Terri i arribant a Camós. Les tropes franceses del mariscal de Noailles entren a la comarca, comencen a saquejar esglésies, comencen a saquejar parròquies, i una de les esglésies que es va veure afectades és l'església de Santa Magdalena de Noves, a Camós. Agafen les campanes, les dues campanes, se'ls emporten, saquegen l'interior de l'església, també s'emporten els objectes de plata, etc. Però, en canvi, el retaule que hi havia finalment no serà atacat. Però sí que altres elements que hi havia seran atacats per aquestes tropes franceses. El conflicte també va comportar un clima de conflictivitat, abús i malestar a Banyoles. Durant la Guerra dels 9 anys, les tropes franceses també ocupen la vila de Banyoles, entren i de nou veuen que el lloc més segur, el lloc més fortificat, era el monestir de Banyoles, i de fet es fortifiquen. Tenim notícies documentals que comenten que aquestes tropes refan la muralla, la reconstrueixen al voltant del monestir i s'instal·len durant uns mesos dintre les dependències monacals.
També van amenaçar els jurats banyolins, entren a Santa Maria dels Torers i amenacen de saquejar l'església, de cremar l'església. I perquè això no succeeixi, reclamen una suma de 4.000 francs francesos que seran entregats a aquestes tropes franceses per tal que l'església de Santa Maria no sigui saquejada. Tot just a inicis del segle XVIII, l'any 1702, arrencava un altre conflicte decisiu pel futur de Catalunya, la Guerra de Successió, que es resoldria amb conseqüències nefastes per la identitat i la cultura catalanes. La pugna, en aquest cas, es va originar quan va morir el rei Carles II sense descendència i es disputaven el tron Felip d'Anjou, el futur Felip V de la branca borbònica, i l'arxiduc Carles d'Àustria. Moltes potències europees s'hi van implicar per evitar que França i Espanya s'unissin sota un mateix rei. A Catalunya i altres territoris de la Corona d'Aragó es va donar suport a Carles d'Àustria perquè prometia mantenir les llibertats i institucions pròpies. La guerra, però, va acabar amb la derrota dels austriacistes. Sabem que l'11 de setembre de 1714 la ciutat de Barcelona és conquerida per les tropes de Felip V i suposa la pèrdua de les institucions catalanes, suposa el decret de nova planta, que la llengua catalana serà marginada davant del castellà, s'imposen les lleis castellanes i avui, de fet, la Diada de Catalunya se celebra l'11 de setembre per aquest motiu. De fet, no commemorem una victòria, sinó que l'11 de setembre es commemora aquesta derrota, que és la caiguda de la ciutat de Barcelona. La vila de Banyoles, com la majoria de territoris de Catalunya, era favorable a l'arxiduc Carles d'Àustria, fins al punt que l'any 1710, quan la ciutat va entrar sota control austriacista, es van fer grans celebracions, els ecos de la qual s'enllacen amb algunes tradicions recuperades durant la festa major actual. I els banyolins, l'octubre de 1710, celebren una gran festa a la plaça Major en honor de l'arxiduc Carles d'Àustria. En aquesta festa, que relata de 1710, s'explica que va ser una festa molt lluïda, que va durar diversos dies, i, per exemple, les talleres de plaça, era on es cremava la llenya, n'hi van haver diverses enceses durant la nit, es va muntar un catafalc, una mena d'escenari, on es van fer representacions teatrals, va ballar el drac de Banyoles, per tant ja es parla que hi havia un drac alat, que ballava al mig de la plaça Major, es van fer salves, es van portar aquests morters que es van fer esclatar en un hort al pretendent austríac i la festa va ser molt lluïda, també van haver músics, cantors, i els banyolins aspiraven a que finalment Felip V fos derrotat i que Catalunya tingués un govern o un rei que fos austriacista. Situem-nos ara a l'any 1711, moment en què les tropes franceses, favorables a Felip V, penetraven altre cop a Catalunya per l'Empordà i arribaven al Pla de l'Estany. Els documents parlen que Banyoles es va veure amenaçada, sobretot un dels atacs que va rebre d'aquestes tropes franceses va ser el 1711, quan les tropes del mariscal de Perjú ocupen la vila de Banyoles i es fortifiquen una altra vegada al monestir. De fet, hi ha llibres de comptabilitats que es troben a l'arxiu comarcal que expliquen totes les despeses que va haver de pagar la Universitat de Banyoles, per tant, en aquell moment el Consell de la Vila, en aquestes tropes franceses per fortificar el monestir. I fins i tot es comenten anècdotes que aquest mariscal es va instal·lar a la casa de Can Perpinyà, que seria avui a Can Lavall, i inclús va fer reformes dintre aquesta casa demanant arreglar habitacions, etc., per tenir unes comoditats. Ell ho considerava una persona procedent de la noblesa francesa. Una qüestió de fe o de devoció religiosa va salvar dels saquejos i pillatges de manera explícita i específica el Santuari del Collell, al terme municipal de Sant Miquel de Campmajor. El que era el comandant d'armes de Banyoles francès, que va ocupar la vila, que era el marquès de Perjú, va demanar explícitament que el santuari de Santa Maria del Collell no fos mai atacat ni saquejat per les tropes franceses. Per tant, sempre va gaudir d'un privilegi. Fins i tot se sap que van ocupar algunes zones d'aquí a l'interior, no Sant Miquel, sinó Mieres, que va haver un destacament francès que va ocupar una zona del barri de la Cellera, però que també sabem que en aquesta zona hi havia tropes franceses i va fer una ordre molt concreta per tal que el santuari del Collell no fos mai ni saquejat ni atacat per cap tropa francesa.
Ens situarem ara als últims anys del segle XVIII. Entre 1793 i 1795 va tenir lloc la Guerra Gran, un conflicte de nou entre la monarquia espanyola i la França revolucionària. Va començar quan Espanya, governada per Carles IV, va declarar la guerra a França després de l'execució de Lluís XVI. Era en realitat un enfrontament ideològic entre l'antic règim i els ideals absolutistes amb les noves corrents de pensament que la posaven en entredit. El conflicte va afectar especialment Catalunya, on les tropes franceses van creuar la frontera i van ocupar diverses poblacions. En aquest moment, el 1693, el general Ricardos, que estava lluitant al Rosselló, envia una carta a l'abat de Banyoles, d'aquí al monestir, com una necessitat de ser desallotjat, que els frares benedictins que ocupaven les dependències havien d'abandonar el monestir. El motiu, bàsicament, era que calia un hospital militar. Hi havia una gran allau de ferits que arribaven de la guerra i al lloc més proper es van instal·lar diferents hospitals a les comarques gironines, però en el cas de la comarca del Pla de l'Estany es va decidir que s'instal·laria el monestir de Sant Esteve de Banyoles. I, de fet, on ens trobem ara, que és el claustre, és precisament on es van instal·lar aquests llits. Al voltant del claustre, que és el que avui és arxiu comarcal, però antigament eren les antigues dependències dels monjos, es desallotgen, els monjos, de fet, es van quedar reclosos al costat, que és la casa de l'abadia, casa de l'abat, i la majoria de dependències s'hi van instal·lar llits, es calcula que van ser més de 200 llits, per aquesta arribada massiva de soldats que arribaven ferits i eren instal·lats al monestir. Fins i tot els monjos del monestir es van espantar de la guerra i comencen, molts d'ells, veient que les tropes franceses comencen a arribar a l'Empordà, agafen els objectes litúrgics, perquè no hi hagi un saqueig o un pillatge, agafen també l'arxiu del monestir, els llibres, les escriptures, i els aporten a un altre monestir benedictí, que és el de Sant Cugat, al costat de Barcelona, davant la temença que les tropes franceses puguin ocupar el monestir i saquejar, cremar els arxius o bé emportar-se els objectes de plata, els objectes més valuosos que hi havia en aquell moment. Arriba un punt que arriben tant de soldats del front, primer arriben del Rosselló i llavors de l'Empordà, i segurament hi havia centenars de llits al voltant de l'hospital. Estem parlant de l'any potser 1694, que devia ser l'arribada massiva de soldats espanyols que arriben en aquell moment. I, diguem, les dependències fins i tot que tenien els monjos, que era el Palau de l'Abat, es veuen obligats a marxar i bàsicament el monestir queda totalment com un gran hospital militar amb què hi treballaven varis, a part de Lluçà Puigdollers, hi ha documentats altres metges, altres infermers, altres també farmacèutics que treballen en aquest hospital. Fins i tot va quedar tan petit l'hospital del monestir que es van començar a ocupar cases de Banyoles. Es van començar a ocupar, per exemple, cases al carrer Major, com la casa del baró d'Esponellà, la casa de la Saboneria, una casa al carrer Girona, fins al punt que hi va fins a 10 hospitals fora del recinte del monestir, que de manera improvisada, inclús hi ha documents que parlen que es van adaptar, es van tirar parets, es van anar adaptant aquestes cases per instal·lar-hi llits per l'arribada massiva de soldats. I encara després de la guerra, moltes famílies, clar, van reclamar a les autoritats borbòniques que, clar, la casa seva havia quedat damnejada, que havia quedat les parets trencades, havien trencat finestres, havien canviat mobiliari, havien canviat portes, havien tirat a terra parets, i reclamaven sumes de diners degut al cost d'aquestes intervencions, d'aquesta adaptació de les cases com hospitals militars. A partir de finals del 1793 i durant el 1794, els combats a la Guerra Gran es van traslladar de la Catalunya Nord a l'Alt Empordà, fet que va provocar un autèntic pànic en la població de la zona. Va tenir lloc una batalla decisiva, que es coneix com la Batalla del Roure, damunt de Pont de Molins, al nord de Figueres, que les tropes revolucionàries franceses tenen un enfrontament molt fort, una gran batalla amb el comte de la Unió. Fins al punt que les tropes espanyoles seran durament derrotades, el comte de la Unió perdrà la vida, i a molts llocs de l'Empordà va haver un autèntic pànic a les tropes revolucionàries franceses, que de manera, això ens en parlen les fonts, que centenars i milers d'empordanesos, veient aquesta arribada de tropes revolucionàries, comencen a creuar el Fluvià, que en aquell moment fa de frontera, de manera desesperada fugint dels francesos.
De fet, aquests anys, tant el 1794 fins pràcticament el 1795, a la comarca del Pla de l'Estany hi va haver molts expatriats empordanesos que venen de pobles de l'Empordà, potser de Cistella, de Navata, de Maià de Montcal, d'altres llocs, també de Terrades, etc., que creuen, de Sant Llorenç de la Muga, que creuen de manera desesperada el Fluvià i viuen durant uns mesos a pobles, a Banyoles, a Cornellà, a Porqueres i altres llocs també de comarques gironines, que seran un dels primers fenòmens d'expatriats degut a la guerra, que s'instal·len, ell i les seves famílies, i durant molts anys, durant molts mesos en aquestes poblacions. Després de la batalla del Roure es va prendre una decisió dràstica, dinamitar l'arcada major del pont d'Esponellà per evitar que les tropes franceses continuessin avançant. De fet, sabem que van fer una càrrega explosiva, que hi van participar un tinent coronel d'enginyers, un altre tinent i 3 mestres de casa, que van encarregar-se d'assessorar on s'havien de col·locar les càrregues de pólvora, per tant, que l'arcada major del pont d'Esponellà fos esfondrada. Amb la mala sort que durant l'esclat d'aquesta pólvora van morir tots ells. Què es volia amb això? Es volien impedir que les tropes franceses entressin cap a Banyoles, arribessin fins a Girona, i per aquest motiu va ser esfondrat l'arcada major del pont d'Esponellà. La primera línia de guerra havia arribat al Pla de l'Estany i el llindar el delimitava el riu Fluvià. Tot al llarg de 1794, fins bàsicament al mes de juny de 1794, la comarca de l'Estany va ser un front de guerra. De fet, jo crec que és l'únic moment històric que la comarca ha estat en la primera línia de front, i a l'altra banda del Fluvià hi havia les tropes revolucionàries franceses que estaven instal·lades a Figueres, que anaven fent incursions que volien conquerir la ciutat de Girona, i per l'altre costat, el que era l'altra banda del Fluvià, tant a Besalú com a Banyoles, com a Bàscara. De fet, el quartel general del comandament espanyol es va posar al monestir de Cervià de Ter, i era per intentar defensar aquesta línia de front que arribava pràcticament fins a tocar a Torroella de Montgrí, per evitar en aquesta línia que defensava el Fluvià i per impedir que les tropes franceses arribessin fins a Girona. Consten en la documentació de manera precisa diversos combats en aquesta línia de front, amb impactes en la població civil de la zona, que s'allargaran fins al final de la Guerra Gran. El 28 de febrer, entre el 28 de febrer i la matinada de l'1 de març, un destacament francès entra al poble de Besalú. Des del Besalú utilitzen el pont, que no havia estat dinamitat, arriben fins al poble de Serinyà, travessen el riu, creuen el riu Cert, també que hi havia un pont de pedra, i quan arriben a Serinyà hi ha un gran combat entre les tropes espanyoles, que estaven defensant Banyoles, amb les tropes franceses. En aquest combat que té lloc al voltant del Pla d'Usall, que els fan retrocedir, llavors entren als boscos de Serinyà, també dura el combat, arriben fins i tot al Cert, on continua el combat, i finalment els francesos es veuen obligats a retirar-se. Ells van dir que era una expedició de reconeixement, però realment els combats van ser força terribles. Segons les notícies documentals que tenim, diuen que hi va haver aproximadament un centenar de morts en aquest combat, però el que també sabem és que diversos habitants de Serinyà van morir en aquest atac per part de les tropes franceses. Se sap que a la matinada, el 28 de febrer i entre l'1 de març, quan entren aquestes tropes franceses, maten a 14 habitants de Serinyà. Molts eren d'oficis sabaters, pagesos, teixidors, per tant, oficis que no eren, en cap cas eren militars, però degut a aquesta repressió francesa, aquest atac indiscriminat contra la població civil, a la matinada maten a 14 civils de Serinyà. Després d'aquest atac que hi va haver a Serinyà, n'hi va haver un altre, que les tropes franceses estaven instal·lades a Besalú, ataquen la població de Besalú,
I llavors retornen una altra vegada, perquè era l'antic camí ral que resseguia el curs del Fluvià, i se'n van cap al poble de Crespià. Aquest camí ral era un camí de transhumància molt antic, que anava des de l'Empordà fins a la zona de la Garrotxa, i per tant continuen aquest camí de carro i arriben fins al poble de Crespià. A Crespià també fan una altra matança, arriben l'1 de març i passen pel coll del Portell, entren al poble de Crespià i també maten uns 6 habitants de Crespià que també eren població civil, eren també d'oficis pagès, menestrals, també seran atacats i morts pels francesos, que retiraven camí de l'Empordà. També va existir un altre combat, el 28 d'abril de 1794, quan la línia del Fluvià era front de guerra, i els francesos intentaven veure si hi havia algun punt feble per on poder travessar el riu. En aquests moments comencen a fer unes primeres incursions, a mitjans d'abril, que comencen a travessar el Fluvià per Orfes, per Galliners, i se sap que maten alguns habitants d'aquestes poblacions, també saquegen algunes esglésies, intentant veure si existia algun punt feble en les línies espanyoles. Finalment decideixen que un punt feble era al voltant d'Esponellà i decideixen atacar des d'Esponellà, on el pont ja havia quedat volat, havia quedat l'arcada major esfondrada, però instal·len damunt un enclavament que es troba a prop del cementiri d'Esponellà, que es diu Puig Griera, o la Roca Griera, que allà instal·len 5 peces d'artilleria i comencen a atacar les posicions espanyoles a l'altra banda amb atac d'artilleria atacant la població d'Esponellà. Aquí hi ha el llibre del rector d'Esponellà que explica algun dels fets que van passar, i ell es queixava perquè els francesos van començar a disparar i atacar amb els canons l'església d'Esponellà, de Sant Cebrià, fins al punt que a la teulada es comenta que van destrossar 200 teules, que el campanar que hi havia a la creu damunt del campanar també va quedar trencada degut a aquests impactes, i l'església va quedar també atacada per aquest atac de l'artilleria espanyola. I l'atac pretenia buscar un punt feble en aquest front, i els espanyols se sap que es van fer forts a 2 punts. Es van fer forts per un costat a l'antic castell d'Esponellà, que van instal·lar també peces d'artilleria, el pla voltant d'Esponellà, i també la cavalleria des de Viler, que hi ha un passallís, va creuar aquest passallís on el Fluvià és més baix per atacar la rereguarda dels francesos. Finalment el combat va acabar que els francesos van novament retirar i no van trobar un punt per trencar la línia de defensa espanyola. I de fet la batalla del Fluvià, que té aquests enfrontaments bàsicament els mesos de març i abril, durarà fins al juny, perquè el juny té una important batalla, que és la batalla de Pontós, també al límit del Fluvià i a la comarca de l'Alt Empordà, també al límit amb la zona de Vilademuls, per tant està just al límit de la comarca, i en aquesta batalla serà decisiva, el juny, que finalment les tropes revolucionàries franceses s'enfronten a les tropes borbòniques espanyoles, on també hi havia sometents, per tant voluntaris catalans, i lluiten en aquest combat, i finalment la victòria serà espanyola, i finalment provocarà que els francesos es veuen obligats a retirar-se cap a França. Això acabarà amb una pau, que és la pau de Basilea, que finalment s'arriba a un acord que la frontera torna a estar allà on havia estat el Tractat dels Pirineus. Per tant, queda una altra vegada establerta la frontera al voltant d'aquesta cadena muntanyosa que separa la península ibèrica d'Europa, però a canvi Espanya ha d'entregar l'illa de Santo Domingo, que finalment serà entregada a França. Al llarg del programa hem conegut 4 grans conflictes de l'edat moderna que de prop van afectar la comarca del Pla de l'Estany. La reconstrucció dels fets que us hem explicat s'ha pogut fer gràcies a la tasca dels historiadors, que a partir de les fonts documentals han traçat què va passar a nivell local. Per estudiar aquests conflictes de la història de França, sobretot el que seria dels segles XVII, XVIII, les millors fonts d'informació continuen sent les dades documentals que trobem a arxius a través dels documents. Moltes vegades és una tasca que s'han de mirar moltes fonts per recollir totes les dades de manera completa.
Per exemple, hi ha una font que és útil, que són els arxius parroquials, que ens parla dels òbits, de les morts que hi va haver durant la guerra, que en aquest cas trobem morts i atacs que hi va haver en cas de conflictes o atacs sobre la població. Trobem altres registres, com pot ser les actes dels ajuntaments, que també parlen de les contribucions, una vegada ocupen aquestes tropes franceses, que havien de fer la població per pagar les despeses i la manutenció d'aquest exèrcit. Tenim altres fonts, com pot ser, per exemple, les fonts vinculades al monestir de Banyoles, que ens parlen també d'aquest bombardeig o d'atacs que hi va existir al monestir, i la manera és mirar aquests documents, o inclús els protocols notarials també, que ens parla de propietats que van ser atacades en aquesta època, i són fonts importants per lligar de manera conjunta tota la història. La documentació també ha permès percebre, en part, la despesa que representava la guerra per la població. Els problemes de saquejos i pillatges fruit de l'ocupació i el pas dels soldats s'hi havien de sumar les contribucions especials que exigia el govern. Les autoritats locals, que eren els jurats, reclamaven contribucions de guerra, reclamaven sumes de quantitats de diners en lliures o francs o la moneda de l'època, per tal que la vila contribuís a la manutenció, a les despeses de guerra, perquè hem d'entendre que en aquell moment una guerra era costosa, s'havia de pagar els soldats amb una paga, i moltes vegades aquests diners s'obtenien d'aquestes contribucions que feien els ajuntaments, els jurats d'aquests consells municipals que pagaven. Sabem, per exemple, que durant la Guerra de Successió es va demanar, per exemple, contribucions de guerra a Banyoles, se'n va demanar a Palol de Revardit, se'n va demanar a Cornellà del Terri, a molts llocs de la comarca. L'arribada del segle XIX no va comportar un període de pau, sinó que van continuar els conflictes amb la Guerra del Francès, una pugna entre Espanya i França que altre cop transcorrerà en territori català i tindrà impacte en la comarca del Pla de l'Estany. Però d'això en parlarem al proper capítol de Comarca que batega.